L'arribada, de Dolors Monserdà. Des del peu de la pujada ja veig sobreeixir els rosers, brodant amb ses branques tendres los cantells de la paret. Ja sento les flaires vostres, gessamins i llimoners, aquesta flaire de casa que no es confon en cap més. Ja veig ma cambra volguda, los finestrals són oberts, com amics que m'ofereixen l'aixopluc de son recer. Ja so dalt, ja so a la casa, i arreu me sento a tot ple. Oh, les plantes benvolgudes del meu jardí sempre verd. Quin esplet de fulles noves, les acàcies i ametllers. Les branques de la perera per sobre el banc s'han estès i el gessamí amb ses flors blanques damunt seu fa d'encenser. Valga'ns Déu! I la mimosa! Quina florida que ha tret! Oh, que hermós! Al cim de l'arbre penja un niu que sembla un brés. I allà dalt de la teulada hi ha tot un vol d'ocellets. Benvinguts, que llar on nien diu que Déu la beneeix. Heu escoltat l'arribada de Dolors Monserdà.